Benvinguts a les portes obertes de batxillerat de l'Institut Altiler de les Franqueses del Vallès. Us presentem l'assignatura Cultura Audiovisual. És una assignatura que es pot triar des de qualsevol de les modalitats de batxillerat. Des del centre volem destacar la seva important ponderació a les proves PAU de gran quantitat de graus universitaris. Com s'organitza l'assignatura de Cultura Audiovisual? Es realitzen 2 hores setmanals a primer de batxillerat i 4 hores a segon de batxillerat. A primer, Cultura Audiovisual es compagina amb l'assignatura específica de centre Discurs Comunicatiu, també de 2 hores setmanals. A Discurs Comunicatiu es preparen les llengües per les proves PAU i es treballa l'expressió oral i l'expressió escrita a través de pràctiques com, per exemple, el guió a la ràdio o la lliga de debat. Quins continguts es treballen a l'assignatura de Cultura Audiovisual? Durant els 2 cursos de batxillerat preparem els alumnes per assolir el contingut oficial de les proves PAU i conèixer el format que tindran les proves. Els continguts es treballen de forma transversal als 2 cursos de batxillerat, mitjançant la combinació del temari amb la posada en pràctica de diferents projectes que permeten experimentar vivencialment les tecnologies dels diferents mitjans audiovisuals i l'anàlisi de la imatge fixa, de la imatge en moviment i combinada amb el so. Quins projectes es realitzen a Cultura Audiovisual? Alguns dels projectes pràctics que es realitzen a l'assignatura són pràctiques de fotografia analògica i digital, pràctiques de laboratori fotogràfic en blanc i negre, producció, realització i edició d'audiovisuals, manipulació del so en la creació de falques publicitàries per a programes de ràdio. Estàs cansat o cansada que no et deixin entrar a Cocoa? No tens 16 anys? Creació de blogs i recursos per a internet, anàlisi de diferents tipus d'imatges relacionades amb el cartell, el còmic, la fotografia, l'anunci publicitari, el disseny, etc. Visualització i anàlisi de pel·lícules i d'altres mitjans audiovisuals com campanyes publicitàries, animacions, sèries de televisió, etc. La creació i edició de la imatge digital i els efectes especials i l'experimentació de noves formes de la imatge immersiva o semi-immersiva en moviment i en 3D com la realitat virtual, la realitat augmentada i la realitat mixta. Les propostes dels projectes de l'assignatura estan orientades a que l'alumne conegui, valori i experimenti la creació i l'edició de qualsevol mitjà audiovisual, des dels seus orígens fins a l'actualitat, des d'un punt de vista personal, motivant l'alumne al coneixement de les tècniques clàssiques i noves i, sobretot, potenciant la seva creativitat. Us convidem a realitzar qualsevol consulta sobre l'assignatura de Cultura Audiovisual a l'Institut Altiler.